Aquestes són imatges dels primers moments de la gran festa que va viure el Vendrell aquest dilluns al vespre en una multitudinària celebració de la Copa del Rei d'hoquei patins en el moment de rebre l'equip del Moritz Vendrell a la vila. Els organitzadors de la celebració fins i tot van pensar en possibles accidents amb la Copa i la van subjectar bé a la carrossa de Carnaval que van fer servir els jugadors per recórrer els carrers del centre del Vendrell. Molta gent va aplaudir i animar uns jugadors molt engrescats al damunt de la carrossa. I fins i tot el tècnic, Guillem Cabestany, va col·laborar amb aquest reportatge agafant un moment la càmera del 3 de 8 Televisió. L'arribada de l'equip a la plaça Vella, plena de gom a gom, va ser molt multitudinària. La policia local va haver de fer d'escolta a la Copa del Rei, el títol més important de la història del club d'esports, que aquest any celebra precisament el seu centenari. Un cop van sortir al balcó de l'Ajuntament, els jugadors del Moritz Vendrell van continuar compartint la seva alegria amb l'afició. En aquest resum audiovisual els oferim el més destacat dels parlaments a la balconada consistorial vendrellenca. Des de la vessant esportiva, mai el Vendrell ho havíem pogut viure, això. Per tant, aquí teniu la demostració d'una afició i d'un poble, d'una vila, que us ho agraeix, que us ho reconeix. Mireu, nosaltres, el Vendrell, la gent del Vendrell, no ho oblidarem mai. Però n'estic convençut que vosaltres tampoc ho oblidareu mai. Per tant, l'afició està amb vosaltres i us ho vol reconèixer. Com que no plou i no ve un minut, vull fer un petit discurset. Quan va començar aquesta temporada ningú pensava que podríem guanyar una Copa del Rei o un títol, però això supera les expectatives que tenia aquest equip trobant-nos a aquesta plaça tan plena, supera les nostres expectatives. En segon lloc, volia dir que estic convençut que si estem aquí, aquest grup, és perquè durant 100 anys d'història al Vendrell hi ha hagut molta gent treballant perquè es deixin posant granets de sorra i un dia com avui puguem celebrar aquest títol. I per últim, no vull deixar passar l'ocasió per dir-vos que això que esteu veient tots podríem fer que només fos un sol estiu o podríem fer que fos més habitual. Per tant, jo vull animar en primer lloc els nens de la base del Vendrell perquè treballin cada dia perquè cada dia treballin amb l'il·lusió d'un dia estar aquí dalt d'aquest balcó i això farà gran aquest club. En segon lloc, aquests jugadors d'aquí perquè segueixin treballant igual, més o millor. En tercer lloc, a la junta directiva que s'esforcen cada dia però els animo a treballar també més i millor. En quart lloc, als empresaris, patrocinadors i polítics que cada dia
apoyin més el Vendrell i podem entre tots fer això que es repeteixi. A l'afició, perquè cada dia ens ajudeu una miqueta més. A la penya Orgull Roig i Negre, perquè ens segueixin a totes les pistes. I per últim, que segueixi sent com és el senyor Quim Tomàs. Moltes gràcies. La veritat que és impressionant el que estem vivint avui. Mireu, pels que estem aquí dalt, com per qualsevol esportista, la fita que vam aconseguir aquest cap de setmana doncs és el màxim que es pot aspirar. Però la veritat que un cop acabada la competició i veient el que estem veient, rebent tantes mostres d'afecte, d'agraïment i d'alegria, la veritat és que és encara millor que el que hem viscut aquest cap de setmana. Els companys que tinc avui aquí, que són els que realment s'han vist les cares amb els millors jugadors del món i els han passat per sobre. I hem guanyat la Copa. No tinc paraules de veure el que estic veient aquí. El d'aquí nostre sé que és molt fort, però això d'aquí també. Per vosaltres un aplaudiment de part nostra. Com deia l'Òscar, fa anys que estem treballant per somiàvem que pogués passar això. Ha arribat, estem tots molt contents, però hem de continuar. I el que ha dit el Guillem és veritat. Tot el que estem fent està perquè aquesta base, que per mi és meravellosa, ha de pujar i ha de reemplaçar tots els que estem aquí. I crec que es pot fer. Ànima a la base. I gràcies a tots. I perdoneu per si no em queda quasi veu. I no vull prometre res, però espero que abans de poder acabar la temporada poder tornar a passar per aquest poble una altra vegada. Visca el Vendrell i visca Catalunya! Bona nit a tothom. Estem al·lucinats del que estem veient aquí sota d'aquest balcó. Gràcies, Vendrell, per recolzar tant el nostre equip d'hoquei patins. Avui portem una copa, però en portarem més, us ho assegurem. I només dir-vos, com ha dit la presidenta, el president, que intentarem tornar a estar aquí amb el que de lligar. Estava primera catalana i no m'imaginava mai que això podria arribar-me a passar a mi. I res, donar-vos les gràcies a tots, sou collonuts i el mes de juny ho portarem a l'altre. Hi va haver jugadors que van demostrar una gran sintonia amb l'afició, entre la qual no hi va faltar la penya de l'Orgull Roig i Negre.
a l'orgull de Ginebra. No he vist una cosa mai igual. Em seguiu a tot arreu, aneu al Vieu, sense dormir per arribar fins allà. Cada dia allà, els naltros, de veritat que sou espectaculars. Moltes gràcies. Després també volia dir que el que m'he trobat aquest any en aquest vestuari no ho havia vist mai. A part d'algunes persones i companys, aquest equip està ple d'ambició. Una ambició que ens ha portat aquesta Copa del Rei, però que si ens ompliu el pavelló i nosaltres també ho hem de fer. Està quedant tercer a la Lliga. També seria històric, penso jo. I després tenim la cirereta de la Copa de la FES. D'aquí 2 setmanes venen els italians. I hem de passar la feina al forn. Visca el Toni Clement! Visca l'Andreny! Visca Valls! I visca Catalunya! He fet una conclusió molt clara, no? Quan guanyes un títol així d'aquesta manera, que no t'ho esperes, tens molt clar que si el celebres sol seràs feliç i per tu estaràs molt content. Però quan s'acaba el partit, nosaltres, jo no ho creia, la veritat, no n'ets conscient del que has fet. I probablement no n'ets conscients fins ara, fins fa 40 minuts que puges aquí i veus tota aquesta plaça plena, tot un poble que vibra, que nosaltres ens ho imaginàvem, però quan estàs jugant no penses en aquestes coses. Penses en guanyar el partit i únicament s'acaba aquí. Això demostra que hi ha moltíssima gent darrere que té il·lusions, que nosaltres juguem per fer feliç a la gent, i jo em quedo amb això, que un poble espera molt de tots nosaltres i nosaltres multipliquem el rendiment si aquesta plaça acudeix tot el pavelló. És molt gran això que hem aconseguit, però jo crec que si ho hem aconseguit és perquè ens ho mereixíem i vosaltres jo crec que també us ho mereixeu. Visca el Vendrell! I realment, això no és res. Esperem donar-vos molt més d'aquí poc. D'aquí 2 setmanes hem d'anar per la Final Four de la FES. I seguirem lluitant i seguirem sent ambiciosos fins que acabi la temporada. Senyors, visca el Vendrell! I visca Catalunya! Tota la celebració va acabar amb una fotografia de l'equip a la sala de plens de l'Ajuntament i el visionat conjunt d'un vídeo sobre la històrica fase final de la Copa del Rei d'hoquei patins a Oviedo.